La pluja que ha caigut a les últimes 24 hores a les poblacions de l'Alt Maresme no ha provocat danys importants, tot i que sí, ens deixa la imatge de rieres que baixen plenes d'aigua, com és el cas de la Capaspra de Calella o la riera de Pineda de Mar. Precisament, Protecció Civil ha baixat aquest migdia a prealerta al Pla Inuncat per la normalització de les incidències, tot i que es manté alt el cabal de rius i rieres a zones afectades. D'altra banda, els membres de la brigada de l'Ajuntament de Calella han reprès aquest matí les feines de neteja i condicionament de la carretera d'accés a la urbanització de Can Carreres després que les pluges hagin provocat una esllavissada i hagi caigut un arbre que ocupava bona part de la via. Recordem que fins a les 3 de la tarda ha estat activada l'alerta meteorològica del Consell Comarcal per les precipitacions fortes i abundants que s'han registrat a la majoria de poblacions manesmenques al llarg de les últimes 24 hores.